Bueno, vaig intentar-ho més o menys. A veure què... Crec que s'escolta molt el volum. Vaig a provar-ho de nou. Aviam. Vale, perfecte. Farem una versus, a veure què passa. El que no m'escolto jo mateix, però bueno. No pasta naga, com diuen alguns. Aviam. Tucu-tucu-ta. A veure si troba partida. Estem a or a la lliga, vale? Llavors, bueno, rango del 3, el rang 3 a la posició 11. I ens toca entrar un Terran. Què li podem fer? Jo soc bastant manco, vull dir que no soc un expert de StarCraft 2 i a més si vaig parlant encara pitjor. Però bueno, anem a provar-ho. De moment enviarem aquí Muchu. Vale. I en principi el que hauria de fer ara és fer un altre Superamo. Enviar-lo per aquí crec que està bé. Si no, algú que m'ho digui. Però bueno, com dic, soc super manco. Que faria també seria doncs fer... Ja en tinc 17, a 17 faig una expa. Ara diuen que segurament hi ha un parche nou, no? I que es modificaran moltes coses de l'StarCraft 2. Canviarà el joc per complet, però bueno, ja ens adaptarem de nou. Aviam, jo ara què faria? Faria més, no? Faria més bitxillos. Obriria un gas. Amb aquest tindria el 16-17, un el ficaria aquí, faria un més, i amb aquest faria aquí a la reserva aquesta, el criadero, vaja. Em ficaria un parell més, i ara jo el que faria és no quedar-me en supli, vale? I faria un Superamo que l'enviaria més o menys per aquí. Si algú em diu més o menys com haurien d'anar, ho agraeixo. Però bueno, más o menos. Llavors, què més? Per aquí... jo faria això. Vale, llavors, què més? Seguiria fent Superamos. No he mirat en cap moment que no m'estiguin fent una merda per aquí, però bueno... Necesitamos más gas, Vespena. Ara aquest què faries? Envio aquí, no? Per aquí fico una altra reina. Faria uns links i tornaria a fer un Superamo per no quedar-me... Enviaria per aquí. Els links els enviaria... Bueno, clar, és que haurà tancat. Normalment els envio un així i l'altre així, saps, a fer la volta, però no sé, normalment també els enviava abans. Aviam, no sé què té. Faria un parell més, faria una altra reina, aniria a criant aquí, una aquí, començo a acumular el mineral, cosa que no és bona. Però és que clar, no sé què em té, saps? No sé... Ja us dic, vaig bastant sec i manco. Mira, aquí entenc que ell farà... Bueno, té marines... I entenc que farà la segona. Però en qualsevol moment em pot vindre amb uns putos marines i jo liar-la, per tant... O Bane o Cuques. Jo faria Cuques... A veure què... intentaré escampar el creep. Ja ho sé que hauria de tindre les reines amb una d'allò selecció, però m'és molt difícil, penya. I al final jugo a vegades casualment per passar-m'ho bé i bueno, vaig com puc.
Vale, mira, ja m'he quedat amb supli. Vale, pues tercera expa. Quina merda, em fotrà una pallissa. Aviam. Què més, penya, què faria? Fico una espina per si ve amb uns helicòpters d'aquests o què? Almenys que... perquè les unitats terrestres les puc fer, però... aquí faria 3 més... Obro una mica gas. En cas de que em toqui fer cuques... És que hauria de saber si començo a fer cuques ja o no. Aviam, què més? Mira, faríem aquest. Vale. Fiquem aquí full de mineral. Aquest l'enviem aquí, aquest l'enviem aquí. Fiquem un aquí. Hauríem de saber què passa, I no em mola. Anem a molestar aquí. I jo penso que ara ens vindrà en algun moment. Per tant, faré una mica de cuques. Bàsic per poder aquí, encara que sigui, defensar-me una mica en cas de que vingui. Connecto les meves bases, que això crec que és important. I... no sé. Fiquem una espina. No sé que em vingui amb una BDM aquí d'aquestes, de les que curen. Ai. Joder. Bueno, això suposo que també ho hauria d'automatitzar. És que no... Molt casual, tio. Aviam. Què més hauria de fer? Hauria de fer, potser, algo per si vem aeris. I hauria de jugar-me-la i tirar un d'aquests. A veure si se'l menja, si no em tocaran a mi. De moment, què està fent? Uf, que cau, cuques o banes, Hauria de fer, mira, el deixem aquí. Aquí suposo que té el... especialment per vindre. Jo faria ara... a saco de cuques. Aquí alguna... per rebentar la voladora, saps? I fem alguna cuca més, però jo faria també i faria una altra base més. Metamorfosis complicada. Ve un tanque, suposo que és per blindar-se'n aquí. Mira. I ara ve, Campo de minerales agotado. Mira, fiqueu-vos aquí. Això a veure si puc parar una mica el cop. Aquest aquí. Igual em ve a petar aquesta. Però bueno. Aquí faltaria una reina. Taram. Pensa que en ve amb dos, Mutación. Aviam com ho podem fer. Milloro aquest per si el que pugui ser. Campo de minerales I a veure per on em vindrà. Segurament intentarà vindre'm per fora, no? Això seria el que faria. Mira, veus? Puta vida, a veure si la puc defensar. Estava cantat, que aniria cap aquí. Vinga. Vale. I ara intentarà colar-me-la aquí. Però aquests els fico aquí.
Aviam. Ens interessa fer un intercanvi mentre no em destrossi? Penso que sí. Aviam, anem a veure què té. Tot i que... Aquí hauria de fer una reina... Uau, la tinc molt baixa de treballadors, la tercera. I al final no hem fet engagement, per tant... No sé si m'ha sortit molt a compte això, però bueno. No he millorat els... Sí, soc terrible, amb això. Jo penso que si ve ara, més o menys, ens podrem defensar. Epa! Venga, va, que arribo. No hay suficiente energía. Mira. Uf. Metamorfosis completada. Vaya tela, tio. Aviam. Jo penso que em vol anar per aquella. Saps? Llavors... Ai! Aquí. Aquest. Aquí ja no fa res. Tira cap aquí. Metamorfosis completada. No sé per què no em ve per darrere. Crec que el tio tampoc és l'estrella que més brilla, Si no, un altre m'hagués rebentat ja, però bueno. Vaig a fer alguna d'espines per aquí, per si ve per darrere, que és el que jo faria, tio. Però vaja. Què més? Puc millorar aquesta i encara puc fer algun treballador més aquí. No? Metamorfosis completada. Hauria de millorar d'allò. I ara jo li hauria d'anul·lar la seva tercera. Li hauria d'anul·lar la seva tercera. Sense que ell em peti aquí. Però clar, com ho faig? I si li faig... una nidus al costat i creo aquests els... Joder, tio, puto supli. Que malament que jugo, Bueno. Podria ser millor, però... Com us dic, és molt casual que jo faig. Llavors ja m'està bé. Però vaja, que també el tio aquest tampoc no és l'estrel que més brilla, sí, no ja estaria mort. Jo faria així. Potser podria portar un treballador també i una reina. Aviam. Mira, aquests per millorar. Torna a treure una reina. I... I li foto aquest aquí. Aquest aquí. Si el deixo, em petarà. Per tant, hauria de fotre-li ja la tercera, no? Aviam. Nuestras tropas están siendo atacadas. Oh. Puta, aquí és mala...
Las colmenas están siendo atacadas. Aquí és dolenta, el que he fet. Crec que és mala... És mala decisió. Ah, corre, corre, corre. Nuestras tropas están siendo Joder. atacadas. Multitasking brilla per la seva ausència, Aviam. Què hauria de fer ara? A saco d'exèrcit, no? Perquè... Ja estic a 200. Crec que ara aquí tocaria Metamorfosis completada. intentar fotre-li la tercera base. És que si no estic perdut. Aviam. Geyser de Vespeno agotado. I hauria de controlar el que van. El que passa que abans m'ha atacat i ha sigut una mica la manera de fer-lo retrocedir. Però molaria els treballadors i aquí. I algun treballador, si me l'emporto, penso que pot estar bé perquè no em superi. Mutación. Vale. Faig un altre, faig... Va, tio, vaig a per aquí. Vaig a saco. I aquests aquí. Fico aquí. Aviam. Campo de minerales. Nuestras tropas están siendo. Ah, mira. Que quinte. Campo de minerales agotado. Vale, venga. Una menys. Campo de minerales agotado. Buah, aquí el té el tanque. Campo de minerales agotado. Ves a veure si aquí té alguna cosa. Ara em fotrà els overlords aquests, sí. Campo de minerales agotado. Aviam, això hauria d'aixecar-los, ficar-los aquí. Geyser de Vespeno agotado. Aquí en guanya. Llavors ara hauria de fer més exèrcit perquè ell es fliparà i vindrà cap aquí. Anem a ficar-li una mica difícil, no? Aviam. Foli, aviam. No està recuperant-se res, tampoc. No està reparant. Mira, ja està. No és gaire bo, el tio. Vull dir que no ho tinc... No ho tinc difícil. Però vaja, que tampoc estic allò còmode, jo, perquè, com us dic, és molt casual el meu, i potser hauria d'haver fet ja un altre expa aquí. Ara vindrà aquí, intentarà petar-me això. Doncs jo hauria de fer així. I aquí jo hauria d'intentar vindre. Si aconsegueixo... Passa que aquí dalt deu tindre un. No, no. Vale, aquí perd la tropa, Ara sí. Ara sí. Ara sí. Campo de minerales agotado. Ara sí. Vale. Vinga.
Pues som-hi. Nuestras tropas están siendo atacadas. Ui, aquí estic super malament. Aquesta l'he perdut jo, l'engagement, dic. Aquest ha anat malament. Campo de minerales agotado. I si li faig? Crec que no els podrà parar. Nuestras tropas están siendo atacadas. Aviam. Nuestras tropas están siendo atacadas. Aquí té un, per tant, malament aquí. Jo el que faria Campo de minerales agotado. és... Las colmenas están siendo atacadas. Aquí molta tropa. I aquests ven cap aquí a defensar això. Geyser de Vespeno agotado. Que si anés amb Vanelling, potser acabaríem abans, Están siendo atacadas. Però bueno, jo penso que sí. Jo penso que sí. Aquest el podia avançar més, de fet. Jo el que vull fer és d'aquests. I això, mutar-ho. Ai, merda. Bueno, és igual. No passa res, no passa res. Potser mirar que no faci la... Bueno, de que no la mantingui, no? Orden no válida. Seria el seu. A veure quin venen. Vale, vaig a fer més tropa. Tropas están siendo atacadas. Veamos. Las colmenas están siendo atacadas. Campo de minerales agotado. Bueno, Nuestras tropas están siendo atacadas. Campo de... Nuestras tropas están siendo atacadas. Mutación completada. vale. És coll d'ampolla, però... Puja, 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 puja. No em donarà temps a fer els... aquests. Aviam, la meva idea és fer aquests que escupen un muntó. Va, GG. No em dóna temps. Però bueno, prou bé, tu. Partida feta.